integració dels centres d'art de les regions amb un hospital, en què l'hospital escull quina unitat vol rebre aquest artista, i aquest artista, l'objectiu que tenen amb aquest artista és que el seu treball artístic serveixi com una forma de comunicació, de visibilització i de millorar les relacions de tots els agents que conformen una comunitat hospitalària, que pot ser des de pacients, expacients, familiars i equip sanitari. Doncs el projecte comença perquè el Centre d'Art La Panera em convida a participar conjuntament amb la gent de l'Hospital de Lleida en aquest projecte artístic. I la manera de treballar és que jo vinc aquí sense una idea preconcebuda de què serà el projecte, sinó que aquest projecte es gestarà i es definirà a través de diferents tallers, xerrades i workshops, entrevistes amb totes les persones que transiten per aquest espai, ja sigui personal sanitari, personal administratiu, familiars, pacients i estudiants de medicina. Com el disseny i les seves metodologies poden solucionar problemes que no són estrictament mèdics, sinó, per exemple, com serà el pacient al esperar en una sala d'espera o al baixar les escales, que són les que el portaran a la sala de tractament, o mentre espera en una sala molt petita on s'ha de canviar, no? Quines són totes aquestes sensacions i com podem, a través del disseny, doncs, transformar, en aquest cas, els espais positivament, doncs, perquè el seu pas per aquí fos el més positiu possible. No? L'impacte que ha tingut amb els malalts ha sigut molt positiu. Ho hem comprovat perquè li hem preguntat als malalts què li semblava aquesta actuació sobre l'espai d'oncologia radioteràpica. Tothom, el 90%, li ha dit que era atractiva i que millorava l'ambient. Ens han contestat que un 80% pensen que actuacions artístiques d'aquest tipus milloren la relació entre els malalts i l'equip sanitari. I el que ens han sorprès gratament, positivament, és que el 73% dels malalts que han contestat a l'enquesta pensa que actuacions d'aquest tipus interfieren positivament en el seu tractament. No només l'aspecte estètic, sinó que ells pensen que anirà positivament per el resultat d'aquest tractament. L'estratègia d'Arts en Salut és una estratègia que ja portem desenvolupant des de fa 2 anys. Tenim un grup promotor format per professionals sanitaris i també per persones del món de la cultura que d'alguna manera el que fa és impulsar tota aquesta estratègia d'Arts en Salut. Recuperat 19 té la gran missió, doncs, de ser una eina que pugui ajudar a nivell emocional a totes les persones treballadores en l'àmbit de la salut per tal de poder superar aquestes emocions tan complexes i tan difícils que hem viscut al llarg d'aquesta crisi de la Covid-19. Trobareu tota una sèrie de museus sense total arreu de l'estat de Catalunya en els quals podreu fer tot un procés que us demanarem, tota una línia d'abordatge dintre del museu. La idea principal d'aquest projecte no és convertir-se en l'únic recurs, sinó en una sèrie de recursos que no tenen la novetat d'apropar l'art a l'aspecte curatiu o de vegades diem terapèutic, sinó per sobretot la idea de poder utilitzar l'espai i les obres com un moment especial, un moment de parar, un moment de reflexió.